La música l'acompanya des que té 6 anys de vida i la coneguen per grups com Marala o Xaluc. Avui ens visita l'artista de Pedreguer, Sandra Montfort, que en este 2021 ens ha presentat el seu primer projecte en solitari, Niño Reptil Ángel. D'una fulla seca, el brunzit d'una vella, fil En estos diàlegs ens visita una dona de Pedreguer. Ella és Sandra Montfort i la tinc així a la meva esquerra. Benvinguda a Diàlegs. Gràcies. Com estàs? Molt bé, molt contenta d'estar així, a este lloc preciós, i amb vosaltres, en bona companyia. Que he de dir que vens des de Pedreguer fins ací Sí, i una entrevista que portàvem temps buscant-la. sí. Que no... Sí, ja està bé moure's una miqueta del poble i, no sé, xafar les valències, ciutat. Ha sigut este 2021 quan ens presentaves Niño Reptil Ángel i per a tu ha sigut un any molt dolç, no? Realment sí, no només per la presentació del meu projecte en solitari, sinó també perquè ha sigut molt fructífera a nivell laboral, també en altres grups en els que estic, com Marala, per exemple, que és bastant eix en la meva carrera, i hem tingut molta faena i això és molt agraït, sí. I més després d'un any tan dur que vam viure en 2020. Exacte. La veritat és que per sort nosaltres no hem parat mai de fer bolos perquè teníem un format que era molt adaptable a la situació, com de sentades i sí, com a llocs més reduïts. Però bueno, va ser dur també tot el colp per a tots i per a totes i ara s'està reanimant per sort i estem molt contentes de que sigui així. I que tenien ganes ja. Sí, tenim moltes ganes. Ja ho demanava. Total, sí. En este primer projecte en solitari, com ha sigut el procés de creació? Has remirat i mirat moltes voltes una cançó? T'ha costat molt de portar avant? Sí, realment este primer projecte ha sigut bastant improvisat, cosa que no faria de la mateixa manera en un segon àlbum, perquè m'agrada contextualitzar i conceptualitzar el disc i que tinga tot un sentit i un fil conductor, que tinga un començament i un final i siga tancat. Però en este cas, en el meu primer disc, va ser tot bastant improvisat. Jo tenia com un recull de cançons que volia fer alguna cosa en elles perquè no encaixaven en ningú dels projectes que tenia oberts. I sí, vaig fer una tria i després tot el procés d'arredonir tot això, triar la imatge, sí que va ser com encarat en una direcció més concreta, no? El Niño Reptil Ángel, tot l'imaginari que té i sí, tota la simbologia també. Influències mitològiques, no? El Niño Reptil. Sí, m'agrada molt la mitologia, també m'agrada molt tot el que engloba l'esperit i l'imaginari diví, no? La divinitat, el cel, els àngels, tot això crec que té una potència forta i que forma part del nostre imaginari també, perquè venim de la religió cristiana, tot i que no creguem o no siguem practicants, però sí que tenim aquest imaginari dins del cos i d'alguna manera evoca unes coses que a mi em fan... Sí, m'agraden, m'atrauen. I sí, el disc gira entorn d'això i també, o sigui, de l'imaginari més diví i espiritual i també d'una cosa més terrenal, animal, com si el reptil, l'instint, sí. En el ramo verde
I a l'hora de composar cada cançó, d'escriure cada cançó, has pres alguna influència d'algun altre o altre artista? Bueno, al final és inevitable que tingues influències d'altres artistes que tu escoltes o inclús de les entrevistes que escolte, no? D'artistes que admire. He escoltat molt, últimament estic escoltant FKA Twigs, la Charlie XCX, és que és difícil de pronunciar en València. Sí, la Rosalia també, com no, James Blake, i també m'agrada referenciar també, perquè he escoltat molt música d'arxiu, homes i dones cantant cançons tradicionals de la península i del País Valencià, i això també forma part del meu tarannà, no? M'agrada molt rescatar tots aquests cants, escoltar-los, a veure com cantaven, com contaven les cançons, com explicaven la seva vida, la seva manera d'estimar, de treballar. Em pareix molt bonic i que crec que també s'ha de tindre present, no? Perquè explica un poc les nostres arrels d'una manera distinta a la que expliquen els llibres. Comentaves que este primer disc, de principi a final, t'agrada acabar-lo com arredondir este final, que tinga un començament i un final, com una història. Sí. I què va contar-nos? Estaves parlant un poc de les influències de la mitologia, lo espiritual i lo terrenal, però què va contar-nos? Bueno, Niño Reptil Ángel parla la història d'un xiquet que naix abans d'hora, encara no s'ha acabat de formar, i entonces té com les manetes, té com aspecte reptilià quasi, no? Com una espècie d'amfibi que naix des d'un medi aquàtic com és el ventre de sa mare i naix sense vida i es converteix en un àngel, és com una espècie de figura mitològica inventada, no? Que ascendeix fins la lluna, des del llom de la lluna que s'assenta, ens protegeix, ens mira i en les seues llàgrimes ompli els rius d'aigua dolça i els pous per a que beguem, per a que ens nutrim, per a que s'encarrega de que tot fluïx, que seguisca el seu curs, no? I bueno, també té el vincle engloba com tot això, l'imaginari espiritual, terrenal, i alhora parla també de... O sigui, m'atrauia molt aquesta figura perquè és un cos no normatiu, és un cos que es reconeix directament com lleig perquè no està ben format, però que té molta bellesa també i reflexiona al voltant d'això també, on situem la bellesa, per què la situem allí. Bueno, entre altres coses, no sé, té com moltes fonts de simbolisme. Com l'embrió, no? L'embrió també m'agradava que fos una figura aquàtica i alhora un àngel. Ma abuela sempre quan me n'anava a dormir em feia resar Ángel de la guarda, dulce compañía, no me desempares ni de día, no me dejes sola, que si no me perderia. I ostres, i moltes voltes quan vaig atabaladíssima, que no entenc on estic ni per què estic ací i com que no m'estic trobant a mi mateixa, doncs tindre un àngel de la guarda que t'estiga protegint, tindre almenys com aquesta fe en que n'hi ha alguna cosa ahí que t'està protegint, d'alguna manera et condueix, encara que no ho cregues profundament, la fe et condueix cap a un lloc, no? No dic la fe cristiana, sinó la fe en un absolut o en un buit o en algo, no? Com una persona que ja no està entre nosaltres. També podria ser, no? Entonces, com l'àngel de la guarda, però que siga un àngel de la guarda que no siga el mític àngelet que veiem a les imatges, sinó això, un àngelet reptilià, com amb la pell així com de granoteta, inclús, no, aquàtic. Em resultava interessant, aquesta figura. I estàs parlant-nos d'aquest primer projecte per assistir a la teua amiga fidel, que és la guitarra que t'acompanya a tots els llocs. I jo crec que ens hauries de regalar una cançoneta, sí, per a totes les persones que vegem esta entrevista. Quina cançó t'animaràs a cantar-nos? Doncs mira, cantaré una cançó que no és del meu disc en solitari, és de Marala, que també és com un projecte que me'l sent molt meu, i és una cançó que es diu La Panaderina, i és una cançó tradicional de León que vam arranjar per a cantar-la en el grup i que és de les meves preferides del grup. Dices que no hay más luz
luna que la del cielo. Y a la que veo tu cara, la luna veo. La luna veo. Si quieres que te quiera, pájaro verde. Si quieres que te quiera, has de quererme. Has de quererme. Dices que no me quieres, déjalo y anda. Y a la que tú no me quieras, otro me aguarda. Otro me aguarda. En directe, pèls de punta. Gràcies. Que veu més bonica i acompanyada per la teua amiga que no t'abandona no mai. No em deixa descansar mai. Canyars de ver silenci, canyars de ver silenci. La cançó, m'havies comentat que era de Marala, que el grup en el que també continues amb ell. Tu portes des dels 6 anys, no?, en la música, més o menys? Sí, em van apuntar a l'escola de música quan tenia 6 anys i vaig començar tocant el piano. Després em van apuntar els meus pares al Conservatori de Música de Dénia, Tenor Cortis, en la guitarra, i ja està. Ara, 29 anys que tinc, doncs, Tota la sempre vida una extensió de mi és la 23 guitarra. anys i 23 anys ja en la música. Sí. A banda del piano i la guitarra, toques algun altre instrument? Bueno, toquetege coses, però així bé, la guitarra és el meu fort, diguem. I comentava el grup Marala, a tu què et va impulsar a iniciar-te en este projecte en solitari? Bueno, perquè portava molt de temps acompanyant a molts artistes, composant per altres grups, per altres artistes, arranjant cançons per altres... I tenia ganes de fer alguna cosa sense que tinguera que passar al filtro d'una altra persona, sinó jo ser el meu propi filtre i també com una espècie de joc en mi mateixa o de repte en mi mateixa, a veure què tix, no? Només en la teua pel·lícula que tens ahí dins, a veure què es crea. I sí,
em vaig animar i vaig dir, vinga. Endavant. T'esperaves esta bona acollida que està tenint este primer disc? La veritat és que no, estic contenta perquè està tinguent bona acollida i també en Marala estem tinguent bona acollida i és com que portem molt de temps plantant, no? Com posant llavoretes, currant molt, fent moltíssimes hores, moltes sense cobrar-les, no? Com invertint-les en la meva carrera o en musical o en la meva professió i ara està donant tot fruit alhora i és com superdolç i superbonic i em sent molt agraïda i alhora com també satisfeta, no? Satisfeta, en plan, ostres, per fi, ostres, perquè moltes voltes els músics o els artistes fem moltes inversions i molta aposta sense saber si això donarà fruits o no, sense saber si això tindrà una acollida bona o no. Invertim no només hores, sinó molts diners també. I realment és com quan veus que, ostres, que està florint, dius, vale, uf, ha valgut la pena tot això. I arribar a bon port, no? Arreplegar ja els fruits, que al final... Claro, també... perquè dona molts aprenentatges igualment, encara que no hagi tingut com bona acollida, jo ja durant el camí ja he après moltíssimes coses, però sí que és veritat que et frustres perquè és un món molt precari el de l'art o de la cultura, entonces si estàs sempre invertint en un projecte que veus que després no et dona com... Sí, et dona molts fruits, no? Exacte, et dona molts fruits com d'aprenentatge, però si no et dona també una recompensa econòmica, al final és molt frustrant, perquè, jo què sé, tinc 29 anys i ara, això és una cosa com molt íntima, però sí, ara per primera volta en la meva vida estic tinguent més de 1.000 euros al compte i dic, ostres, estic riquíssima, saps? Què són 1.000 euros? O sigui, jolín, jo reconèixer-me rica perquè tinc més de 1.000 euros és en plan, ostres, algo està passant perquè he currat moltíssimes hores i he fet moltíssima faena, saps? Doncs això diu moltes coses també. I també com a creixement personal, de dir, al final val la pena, no? Tot l'esforç que he sacrificat. Sí, estic contenta també perquè estic treballant i estic guanyant diners i també perquè el feedback que m'està donant la gent és molt bonic i molt dolç també, que et diguen, ostres, m'arriba molt la teua música, me la posa quan estic, jo què sé, trista o quan estic no sé què i em dona llum. Això és preciós que t'ho diguen i et dona un sentit a tot el que estàs fent al final. I ara ja estàs pensant en el pròxim disc o de moment vols centrar-te en els concerts que n'hi ha? Pues la veritat és que tinc moltes ganes de produir coses noves, de fer un segon disc, però també m'he de sentar amb mi mateixa i dir, vale, una miqueta de descans no m'aniria bé, m'aniria molt bé, com descansar un poquet, reubicar-me i tornar a arrencar, perquè quasi és com que ho acabe de treure ara i... Sí, la música demana molt també el mercat que s'està creant ara, que vaig estreguent tot el rato coses noves... Que estigues ahí. Que estigues ahí present i ostres, és canyero realment, vull dir, que no té freno i el cos necessita freno. I a banda compagineu també la part de treure nous temes en la part de la gira, dels concerts que pugues tindre, que això també, vulguis o no, també és... Sí. S'ha de saber dir que no moltes voltes i frenar una miqueta, dir prou, vale, ara conèixer els límits els teus propis límits és molt important i van canviant, no sempre estan al mateix puesto, no? Van fluint, però està molt bé estar atenta a fins on pots fer per a tu estar còmoda i a gust i tranquil·la en tu mateixa, que és el més important, estar en pau en una mateixa, perquè si no, no fluïs tot bé i no estàs inspirat. No va, claro. La màquina no funciona. Exacte. I els pròxims concerts que ens pugues anunciar alguna data per acabar l'any? Doncs mira, la setmana que ve, el dia dissabte de la setmana que ve, crec que és dia 4, toquem a Alacant, el dia 12 a Pedreguer, després a València el dia 19 a un parc, que ara no me'n recordo com es diu, però dins del festival Serial Parks, juntant el Joan Miquel Oliver també, i sí, de moment, fins a este any, l'any que ve n'hi haurà noves dates, però este any tenim estes. Les xarxes, no? Les teves xarxes ens contaran... Exacte, ahir vaig publicant tot. Concerts. Sí, exacte.
En este 2021 naixia este primer projecte en solitari. A banda, tu també has estat en Xaluc i Marala, que continua en actiu. Què ha suposat per a tu passar hores de carretera, d'estudi amb aquests dos grups i també a nivell personal? Què representen per a tu aquests grups? Pues, a mi m'agrada molt compartir no només els escenaris, sinó també la creació. Sobretot, de fet, crec que és dels processos que més m'agraden, no? El procés de creació, en tota la faena de música que n'hi ha, com a músic. La creació és un moment superpotent, perquè no només s'exposen les idees en conjunt, no, sobre la taula, sinó també hi ha com una cosa molt bonica d'escolta a les idees que estan proposant-te, de cedir també en plan, vale, jo estic proposant això, però això no està agradant, entonces faig un pas arrere i deixo passar també a la idea que m'estan proposant, nova, que pot ser jo no haver arribat a ella sense que m'ho hagueren proposat, no? Com deixar que et donen i tu també oferir, fluxe, és preciós. I també a l'hora de crear, si crees des del lloc de, vale, t'imagines un concepte, com per exemple en Marala, que estem creant un disc nou ara, estem intentant concebre un concepte primer i a partir d'ahir intentar aproximar-nos a aquest concepte o a aquesta realitat que potser no la sentim tan nostra, aproximant-nos a veure què és el que ens pot donar i què és el que nosaltres podem oferir-li. I s'aprèn molt també d'això, d'aquesta aproximació a algo que potser tu no ho sents tan propi o tens més distància i que a lo millor és molt propi teu, però tu no li has posat consciència de que és teu, o teu, vull dir que forma part de tu. Com per exemple la mort, si parlem de la mort, és una cosa que està ahí, que tot el món reflexiona sobre això, però aproximar-se a ella des de diferents llocs, en plan, com sent la mort ma mare, com la sent una xiqueta de 3 anys, com la sent una dona de, no sé, 90 anys. Molt diferent. És molt diferent, no? I t'ajuda a entendre altres realitats. I escoltar, que és molt important, i en el dia a dia d'avui passa desapercebut, no? L'escoltar a la persona que tens al costat. Exacte, sí. I al final ens ajuda també, ens fa més tolerants, més respectuosos, més empàtiques, ens ajuda a estimar més ample al final, no? L'amor ens camina perquè som de rosa i espina. Som de rosa i espina. Som de rosa i espina. I per a quan este pròxim disc? De Marala? Si es pot anunciar. Sí, serà per a final de l'any que ve. O sigui, encara queda molt, però volem fer-ho molt a poc, amb molta cura i coure-ho així. Els menjars, si estan cuits poquet a poquet, sempre són... No, a foc lent. A foc lent, són més bons, així que... També has col·laborat en altres grups com La Raïd, amb Carles Caselles, a Llepolies també el vam veure amb Zo. Què ha suposat per a tu? Este any ha sigut lo de Llepolies i també en Marala ha col·laborat en esta cançó. Grans grups i grans artistes. Sí, sí. És curiós perquè, clar, són col·legues que fan música molt diferent a la que fem nosaltres, no? I trobar com pots clavar com la teua pel·lícula dins de tot això... Bueno, dins d'eixa música tan diferent a la que tu pots aportar, és guai, és un repte per a nosaltres, però ens fa molt de comboi i ens encanta també i jo què sé, que al final també ens impulsa cap a altres circuits més mainstream, si li diguem d'alguna manera, que no podríem accedir si no és a través d'aixòs canals, no? I
sí. I t'ajuda a conèixer també a tu mateix, en plan, també ho puc fer això. Claro, no? claro, el repte total. que comentaves. Exacte, sí, sí. Sí, fa una miqueta de caga al principi, en plan, ostres, però com anem a encaixar nosaltres així, esta cançó, si no sé què, no sé quantos, però al final vas trobant-ho i també això, com a l'hora de tu crear, també t'aporta coses diferents i t'ensenya altres maneres de fer, no? Jo, per exemple, perdona, Tranquil·la. me'n recorde que un col·lega meu que fa així una música com més... Bueno, sí, Pancho de Ezo, per exemple. Dia, clar, com podem fer este estribillo per a que la gent el puga cantar millor? Jo no m'havia plantejat mai això en les meves cançons. Com puc fer una cançó o una estrofa que la gent puga cantar millor, que se li enganxe millor a la gent? Ostres, per què no ho he pensat, això? Perquè només cantar, a veure... No sé, com ho anava soltant en plan que siga poètic, vale? Que siga dolç, que tinga força, però que siga cantable, no m'ho havia plantejat i realment, ostres, és una manera de composar o de crear també difícil i que també necessita d'un talent molt fort. I que potser inconscientment ho estàs fent. Sense pensar-ho. Exacte, sí. Bueno, sí, a voltes, per exemple, hi ha un tema que es diu Solar, que la gent el canta molt i jo no el vaig pensar per a que fora fàcil de cantar i al final, sense voler, pues, passa, no? Però ho he de tindre en compte també, pot ser o no, però és com una cosa que he après molt o de Pancho, o de Carles, o de, no sé, grups així com més mainstream, diguem-ho. I també has col·laborat amb la ballarina Sol Picó. Sí, això va ser molt bonic, sí, fa temps, ara ja farà com 3 anys o 4, no ho sé. Vaig fer un espectacle superpotent que es diu We Woman, amb altres ballarines també que admire moltíssim i altres músiques també. I va ser un aprenentatge enorme realment, perquè jo era molt joveneta en aquest moment, no tenia tant de recorregut i de repente em plantes ahí pues a Gijón, al Teatre de Gijón o al Teatre del Mercat de les Flors, que són llocs així que ja tenen un nom, hi ha una companyia que té tant de nom com la Sol Picó i, ostres, em sentia super, saps, com... No, que no t'ho creies. Que no m'ho creia i super agraïda de que volgueren comptar amb mi per a una producció així. Sí. Experiències que també t'ajuden a créixer personal i professionalment. Exacte. I a més que la Sol és una dona com que admira moltíssim, no només per com balla, sinó també el seu discurs, la seva forma de ser i d'aproximar-se a la gent, sí. Podem dir que la música t'acompanya des de ben menuda, t'acompanya. Què seria de la teva vida sense música? Jo crec que jo no em dedico a la música, però no podria viure sense ella. Per a tu, què és la música? Pues la música, al final és com una espècie, com un canal. Considero que des de ben xicoteta he sigut molt creativa, sempre estava jugant en la terra i fent pastissos en fulles de taronger, no sé què, saps? Com tenia molta imaginació i sempre m'inventava històries i no sé què, no sé quantos. I al final tot això ha d'eixir d'alguna manera, no? I la música m'ha ajudat com a conduir tota aquest flux de coses cap a un lloc i ordenar-ho d'alguna manera, no? Per a que tinga un sentit o un contorn. I per tant sí, li estic molt agraïda a la música. M'ha donat molts aprenentatges, sobretot del compartir amb gent que tenim interessos comuns i sí, m'ensenya a estimar realment, sí. Estimar i estimar-me a mi mateixa també. I a banda de la música, si tens temps en el teu dia a dia,
Què és el que t'agrada fer? M'agrada fer, però no ho faig, perquè no tinc tant de temps realment. M'agradaria molt poder passejar més per la muntanya, fer més excursions, llegir més. M'agrada molt llegir, però m'agradaria dedicar-li més temps a això, no? I sí, si tinguera més temps també compartir més amb la gent que estime. Que a voltes, quan tenim l'agenda tan ocupada, trobem a faltar aquests moments. Total. I és molt important posar-ho com a prioritat també, perquè sí... Per a desconnectar va bé. Desconnectar, sí, per a desconnectar i per a donar-se, no? Sí. Parlant de llegir, sempre acabem en una sèrie de recomanacions. Quin llibre ens recomanaries? Així, el que el vinga primer al cap. Sí, pues La penúltima bondat de Josep Maria Esquirol és un llibre assaig que parla un poc sobre la humanitat i Sí, és un llibre molt bonic. L'anotem. Sí, t'explica moltes coses molt potents i a mi em va ensenyar molt. Un artista musical que admires o que t'agrada molt escoltar en el teu dia a dia? Ara mateixa estic escoltant molt a la Sevdaliza, que és una artista que fa música electrònica, però d'una manera molt de detall i en molta... Quan escoltes la seva música és com si estigueres veient com una obra d'art, una pintura, no? I té 1000 colors, 1000 textures, imatges diferents que van atravessant-te. Sí. Un llibre? Un llibre. Una pel·lícula? Un llibre altra volta. Una pel·lícula... La de Björk, que té Dancing in the Dark, que es diu, que és molt oscura, però és molt potent. A mi em va colpir moltíssim quan la vaig veure. Una sèrie? Una sèrie, vale. És una sèrie documental que es diu Muertes Chiquitas, que parla sobre l'orgasme femení, el plaer femení, i són diferents dones parlant de com han arribat o què és per a elles el plaer, com l'han sentit, de quina manera el senten. És molt interessant i és molt potent perquè és un tema que s'ha de parlar més. Sí. I per últim, un lloc per a perdre't o una muntanya que t'agradaria anar més, pujar més a ella. Si el ve al cap alguna en concret. Mira, Montserrat, la muntanya esta de Montserrat, sempre que passe per ahí, no he pujat mai ni he estat mai... No l'he escalat mai, no l'he aixafat mai, però sempre passe per davant moltes voltes i la veig i em pareix una preciositat de muntanya. I t'agradaria? Sí. Si tingueres més temps. Sí, exacte, sí. I ja per últim, un missatge que pugues deixar a la gent que veig aquesta entrevista? Un missatge, vale, pues sí. Els diria... Bueno, jo no sóc ningú per aconsellar, però ací al País Valencià crec que falta més consciència cultural, no? I les sales i els teatres costen molt d'omplir. Sobretot la cultura que és més de butaca i de poesia, que no és tant de festa, és molt difícil de moure ací al País Valencià i els diria que els animaria a que anaren a veure, que ompliren les sales i els teatres, que anaren a veure això, obres de teatre, concerts, circ, tot el que es faig a xerraes, que s'assenten allí, que s'encisen de missatge, de paraula, de crítica, d'humor, i després s'emporten a casa tot això, ho garbellen i ho escampen per ahí, perquè és molt necessari. Totalment d'acord. Moltíssimes gràcies, Sandra. A tu. He estat molt a gust. Jo també, de veritat. I ens veiem pronta i molts èxits que sé que els tindràs. Gràcies. I gràcies a tu.